És un gran honor poder fer el discurs de presentació avui. De fet, em sap greu no haver-lo fet abans. Han passat uns quants anys des que vaig tenir l'honor d'ajuntar-me a la secció, però bueno, més val tard que mai. Gràcies als membres de la secció per ser aquí i també gràcies a altres que han vingut expressament per sentir-me, particularment el meu jefe, en Fausto García Egar, la seva senyora, que fa, amb els que hem lluitat moltes batalles i el que ell podrà veure com la cosa ha anat evolucionant des dels llunyans dies dels anys 70, quan vam començar a lluitar a la Facultat de Farmàcia per establir una línia de recerca sobre el metabolisme i el de colesterol i el de glicogen. Això va de glicogen al cervell. Naturalment em fa vergonya dir que és el glicogen, però com que aquí hi ha gent de totes les àrees, simplement recordar que el glicogen és el polímer de glucosa i és la manera en què emmagatzemem glucosa dintre de les cèl·lules. El motiu per al qual emmagatzemem la glucosa en forma de glicogen i no en forma de molècules lliures és un problema de pressió osmòtica. La pressió osmòtica depèn del nombre de partícules, independentment de quin sigui de la seva mida. Si acumules 50.000 glucoses com a tal, tindries una pressió osmòtica de 50.000. Si aquestes 50.000 les poses en una sola molècula molt grossa, és una. I d'aquesta manera pots emmagatzemar molta glucosa sense rebentar la cèl·lula, sense necessitat de portar molta glucosa dintre de la cèl·lula. No? I naturalment, el ser la glucosa essencialment només en forma de polímer, lligada per enllaços alfa U4 i alfa U6, és molt fàcil de recuperar. És a dir, que realment és una reserva energètica que costa molt poc de fabricar i molt poc de recuperar en moments d'energia, en moment en què cal energia. La forma en què s'emmagatzema glicogen és relativament econòmica. La glucosa, mitjançant una exoquinasa, es forma glucosa i fosfat, aquesta glucosa i fosfat es torna en UDPG i la glicogen sintasi i l'enzim ramificant fan aquesta, doncs, aquesta bola de molècules de glucosa. I la degradació també és immediata mitjançant la glicogen fosforilasa. És a dir, que és relativament econòmic. El cost amb ATP d'emmagatzemar és relativament senzill, és relativament baix. L'enzim clau amb la síntesi de glicogen és un enzim que es diu la glicogen sintasa i que és l'enzim amb el que jo he treballat tota la meva vida. És a dir, tenim una certa amistat. La glicogen sintasa és un enzim que, si es fes un concurs sobre quin és l'enzim més regulat del metabolisme, probablement tindria opcions de tenir un dels premis. Perquè realment, explicant la regulació de la glicogen sintasa, pràcticament pots explicar regulació enzimàtica. Perquè pràcticament gairebé tots els mecanismes coneguts de regulació els trobarem en aquest enzim. És regulable, el punt característic és que regula per fosforilació. I recordem que ara tots els processos biològics es regulen per fosforilació, tenim un extens sortit de processos biològics que es fosforilen i que es regulen per fosforilació, però que originalment els mecanismes de regulació per fosforilació van començar en el metabolisme del glicogen. Durant molts anys, encara que sembli mentida, semblava que l'única cosa que regulava per fosforilació i per defosforilació era el metabolisme del glicogen. El primer enzim, la primera proteïna que es va descobrir que es regulava per fosforilació va ser la glicogen fosforilasa. La segona va ser la fosforilasa quinasa i la tercera va ser la glicogen sintasa. I amb la glicogen sintasa van passar dues coses que van crear una certa sorpresa. Fins a llavors, els enzims s'activaven per fosforilació. Llavors, la glicogen sintasa es va descobrir que, de fet, s'inactivava per fosforilació. Ah, caram! Així, això de la fosforilació no solament és per activar, també és per inactivar. És a dir, que realment pot regular amunt o avall. Ara aquest és un concepte que el tenim perfectament acceptat, però en aquell moment va ser com sorprenent. I l'altra cosa que va ser molt sorprenent és que tenia més d'un centre de fosforilació. Ah, caram, no havíem quedat que els centres de fosforilació eren un per molècula. Com pot ser que en tingui moltes? Això també en aquell moment va ser tan difícil de pair que jo recordo que, de fet, el que es va postular és que, de fet, no hi havia molts centres de fosforilació en una molècula, sinó que s'havien equivocat a determinar el pes molecular. I que, de fet, el que hi havia d'haver és una fosforilació per subunitat, com Déu mana, i que, de fet, n'hi havia 6 per 90.000 perquè la subunitat devia estar mal calculada i devia ser de 15. És a dir, tots aquests conceptes es van anar trencant al anar avançant amb aquest concepte. I després, naturalment, no solament teníem molts centres de fosforilació, sinó encara més xocant,
tenia moltes quinases que eren capaces de fosforilar-la. I la primera que es va descobrir va ser la quinasa d'aparent AMP cíclic, que és el que se'n deia glicogenasa, que és la típica, la d'aparent AMP cíclic, però després van anar venint d'altres, que se'ls van anar posant doncs, glicogenasa quinasa 2, glicogenasa quinasa 3, etc. I la GCK3, que es va descobrir, com el seu propi nom indica, per com la van batejar, com una quinasa de la glicogenasa, després s'ha vist que és una quinasa que ho regula pràcticament tot i que des del càncer, les vies de Wnt, el desenvolupament embrionari, curat, pràcticament no hi ha fenomen biològic fonamental que no tingui participació de GCK3. Llavors, avui en dia, molts dels nostres col·legues més joves parlen de la GCK3 com si GCK3 fos un nom materi, sense ser conscient que, de fet, GSK vol dir glicogen sintasa quinasa 3, i qui la va descobrir va ser el Phil Cohen treballant sobre el metabolisme del glicogen i sobre com la glicogen sintasa s'inactivava. Llavors, aquest és un concepte també que, havent-se descobrit originalment en aquesta àrea, després va permear i es va escampar i es va ampliar i ha aconseguit doncs, una fama molt gran en el reste de la biologia. És un concepte biològic fonamental. En el camp de l'activació també és un camp en què es van descobrir coses importants i conceptes generals, com perquè la defosforilació es duia a terme per fosfatases, aquí representades com PP1, proteïna fosfatasa 1, i que aquestes fosfatases tenien la capacitat d'actuar sobre diferents substrats en funció de proteïnes que en podríem dir que les acompanyaven a buscar el substrat. És a dir, proteïnes com la PTG, que vol dir Protein Targeting to Glycogen, és a dir, proteïna que porta, que busca el glicogen, que busca com a diana el glicogen, i aquestes proteïnes com la PTG el que feien era agafar una subunitat catalítica terriblement promíscua, és a dir, que podia defosforilar molts substrats, però que quan l'agafava el cirilet de la mà i la portava al substrat i li deia aquí és el cas de desfosforilar. Doncs aquesta PTG és la que agafava la PP1, la portava sobre la molècula de glicogen i quan estava sobre la molècula de glicogen és quan podia realment desfosforilar a la glicogen sintasa que també viu sobre la molècula de glicogen. És a dir, que la molècula de glicogen l'hem de veure no solament com un polímer de carbohidrats, sinó com un polímer de carbohidrats sobre el qual es conviuen les proteïnes del metabolisme, algunes unides de forma covalent, altres de forma no covalent, però que la molècula de glicogen té molta vida i que hi ha moltes coses que passen enganxades, amb proteïnes que estan enganxades a la pròpia estructura del... I de fet es podria parlar del glicogenosoma, en el sentit que no hem d'imaginar només una molècula d'un polímer de glucosa sol, sinó que sempre hem d'imaginar el polímer de glucosa com un arbre en el que hi ha molts ocells que viuen a les seves branques. Aquests ocells serien les proteïnes que fan i desfan i que atrauen i rebutgen proteïnes de quinases, fosfatases, etc. La quantitat de glicogen que hi ha als diferents òrgans varia moltíssim. On hi ha més és el fetge. De fet, el concepte és que el glicogen del fetge servirà per augmentar els nivells de glucosa en sang quan la glucosa en sang hagi disminuït. És a dir, el fetge és un òrgan generós. El fetge és com la tieta de l'organisme, sempre està pensant en els altres. Quan algú ha de fer una feina que no és per ell, sinó que és per un altre òrgan, sempre l'acaba fent el fetge. No hi ha òrgan més generós i més desinteressat en l'organisme que el fetge. Llavors, el fetge emmagatzema glicogen per ell? No, per ell no. Senzillament pels altres. Ell emmagatzema pels altres. El múscul, al revés, és un òrgan molt més egoista. El múscul és un òrgan que pensa en termes de defensa i diu que queda requisada aquesta glucosa per necessitats de la defensa. I llavors el múscul és el que acumula glicogen que ja no el deixarà anar més que per la contracció. És a dir. I finalment el cervell, la veritat és que el metabolisme del glicogen al cervell havia sigut molt poc estudiat perquè la quantitat de glicogen que hi ha és 0,1% de pes, comparat amb el 8% o el 10% que hi pot haver al fetge i l'1% que hi havia en el múscul. Qui s'interessava per una reserva que només era el 0,1% quan podia tenir uns òrgans que en tenien molt més i que semblaven doncs, molt més interessants. Llavors el glicogen al cervell sempre ha sigut vist com una cosa secundària. I aquí veurem inclús que té més gràcia perquè sempre s'havia, en mètodes histològics, sempre s'havia vist que, de fet, el glicogen en el cervell, de fet, volia dir el glicogen en els astròcits. Perquè per mètodes histològics o de tinció, mai es veia glicogen en les neurones. Llavors s'acceptava habitualment que
no solament n'hi havia poc en el cervell, sinó que a més estava concentrat en els astròcits i les neurones no en tenien. Llavors, de fet, la pregunta era com, si les neurones són les cèl·lules nobles i les reserves de glicosa estaven amb els astròcits, com s'ho feien les neurones per beneficiar-se d'un glicogen que estava a les cèl·lules del costat. Perquè clar, la teoria és que, de fet, aquest astròcit, els astròcits se consideren d'alguna manera les cèl·lules que tenen cura de les neurones, llavors si tenien glicogen els astròcits, com el passaven a les neurones? Això pels que estem en metabolisme sabem que l'única manera de treure glucosa fora de les cèl·lules és la glucosa 6-fosfatasa. Els astròcits no tenen glucosa 6-fosfatasa. Llavors la pregunta era quin sentit tenia emmagatzemar glicogen per un altre si no li podies donar la glucosa. Llavors això, finalment, hi va haver una teoria del magistrati que el que va postular és que, de fet, els astròcits metabolitzaven el glicogen no fins a glucosa, sinó fins a làctic, i ara sí, el làctic el podien treure i les neurones podien menjar-se aquest làctic que els donaven els astròcits. És a dir, seria una mica com aquells coloms de la plaça Catalunya que les mares agafen les beses, les masteguen una mica i els donen els colomins ja mastegades. És a dir, la glucosa la mastegaria a l'astròcit fins a làctic, llavors seria el làctic el que passaria a la neurona i la neurona ja es menjaria, ja trobaria aquesta glucosa mig païda, diguéssim, no? I aquest és el que s'ha hagut d'inventar per justificar o per entendre com la neurona podia beneficiar-se d'un glicogen que tenia una cèl·lula al costat que no tenia glucosa 6-fosfatasa. Malgrat tot, en diverses malalties s'acumula glicogen en neurones. Llavors, clar, això era una cosa que era bastant xocant, és a dir, si les neurones no feien glicogen, com podia ser que s'acumulés glicogen a les neurones? I això va... potser la més espectacular és la malaltia de la Fora, que és deguda a una deficiència, ara ho veurem. Tornem sobre la malaltia de la Fora a partir d'aquest moment. Però també amb altres malalties, com la malaltia de Pompe, que falta una alfa-glucosidasa lisosomal, o la malaltia del que en anglès diu ADPDG, la malaltia de l'adult amb cossos de poliglucosà, que falta un enzim ramificant. Llavors, el que a mi em va xocar és com era possible que si les neurones no tenien metabolisme de glicogen, com podien acumular-se cossos de glicogen dintre de les neurones en casos de malaltia. És a dir, resultava que les neurones només acumulaven glicogen en cas de malaltia, o què passava. Bé, jo no havia sentit parlar mai de la malaltia a la Fora, fins que un dia vaig anar a un seminari del Santiago Rodríguez de Córdoba. I vaig anar no perquè m'interessés la malaltia a la Fora, sinó perquè el Santiago és de Tarragona, com jo, és un senyor de Tarragona, venia a fer un seminari i ja sabeu que els seminaris són com els funerals. Heu d'anar al dels vostres amics perquè si no després ells no vindran al vostre. I doncs en Santiago va parlar d'aquest senyor, Gonzalo Rodríguez Lafora, i després vaig tenir l'ocasió d'aprendre que aquest era un home distingidíssim, que havia sigut deixeble de l'Alzheimer, deixeble del Santiago Ramón y Cajal. Aquí baix el veiem amb el Santiago Ramón y Cajal, a baix a la dreta. Aquest és en Ramón y Cajal i aquest és en la Fora, aquí el veiem quan era més gran. Aquest home va fer a les Amèriques en els anys, fa 100 anys, és a dir, va ser dels primers metges, investigadors, científics espanyols que van marxar als Estats Units, va ser director d'un hospital psiquiàtric als Estats Units als anys 10 del segle passat, i allí va trobar que hi havia uns nens que tenien una malaltia molt estranya, una epilèpsia mioclònica progressiva, que eren uns nens que quan els feia l'autòpsia, en aquell moment era molt més fàcil fer les autòpsies que ara, va veure que hi havia uns acúmuls a tot arreu, a la pell, però particularment a les neurones, que ell va definir i explicar, doncs se coneixen ara com a cossos de la Fora. Fixeu-vos que aquí hi ha un problema del doble cognom dels espanyols. Aquest home, de fet, es deia Rodríguez. És a dir, que de fet la malaltia s'ho havia dit malaltia de Rodríguez i els cossos s'haurien de dir cossos de Rodríguez. Però no, com que ell va firmar el paper com a Rodríguez la Fora, el món anglosaxó i el món alemany no s'hi van posar la Fora. Però quina pèrdua més gran de no tenir una malaltia de Rodríguez que vam tenir en aquell moment, diguéssim. Aquí tenim el que va veure en el cervell. Va veure que el cervell tenia aquests acúmuls, aquestes pilotes, que eren pas positives, i que això passava en aquests nens que tenien aquesta epilèpsia mioclònica progressiva.
Això és una malaltia terrible. Els nens són normals fins que tenen 8 o 10 anys, no tenen cap símptoma especial. A partir dels 10 apareix a l'adolescència, comencen a tenir aquestes crisis epilèptiques que aviat es converteixen en mioclonia. Aviat els epileptòlegs veuen que són difícils de controlar i els nens entren en un procés de neurodegeneració que normalment els porta a la mort abans que tinguin 20 anys. El problema és que com que ja han nascut els germans, és molt difícil prendre decisions i per exemple, només cal pensar si t'ha tocat la rifa o no t'ha tocat la rifa amb els que venen al darrere, diguéssim, no? Hi ha aquests cossos d'inclusió, aquests cossos de la fora, les neurones, el cor, el fetge, el múscul o la pell, no? Bueno, doncs quan en Santiago va fer el seu seminari, va dir que aquests cossos estaven fets de poliglucosà. Espera un moment, poliglucosà, què vol dir poliglucosà? No, poliglucosà vol dir polímers de glucosa. Doncs polímers de glucosa és el que ja en dic glicogen, no? Però aquestes coses que la nomenclatura importa perquè la gent s'entengui parlant, no? I jo sé, li vaig dir, que l'únic enzim que hi ha en els mamífers que és capaç de posar una glucosa darrere d'una altra i fer un polímer es diu glicogen sintesa. És a dir, que si els cossos de la fora estan fets de poliglucosà, t'asseguro que els ha fet la glicogen sintesa. És a dir, no hi ha altra manera químicament possible en els mamífers de fer això que no sigui la glicogen sintesa. És a dir, que la malaltia de la fora ha de ser una malaltia o almenys els cossos de la fora han d'haver sigut fets per la glicogen sintesa. No hi ha altra manera de dir, no, en fi, és un problema epilèptic, un problema de transmissors, un problema de neurones, un problema de transmissió de l'impuls elèctric. Si t'està de punyetes, només pot ser la glicogen sintesa perquè no hi ha ningú més que sàpiga fer polímers de glucosa. Bé, més informació sobre la glicogen sintesa, curiosament, sobre la malaltia de la fora, curiosament, està associada, és una malaltia genètica, està associada a mutacions en dos gens. El primer gen que es va identificar, ara veurem que ho va identificar precisament el Santiago, es codifica per una proteïna que es diu la forina, en vez de dir-se rodriguenina, que és el que hagués pogut de ser si haguessin respectat el nom real de cognom del mestre. I aquesta la forina és una serina tirosina fosfatasa. Bé, molt mar de bé. I curiosament, quan van trobar aquesta proteïna, la van trobar per mètodes clàssics de clonació de les famílies afectades, se'n van adonar que hi havia altres famílies que també patien la malaltia i que tenien la forina normal. És a dir, clarament hi havia d'haver-hi una altra proteïna que estava matada amb les altres famílies. Això va ser molt sorprenent en el seu moment perquè clínicament mai s'havien diferenciat dos grups. És a dir, mai els nens que patien la malaltia s'havia vist que hi haguessin diferències o dos subtipus, allò que clarament podies dir tipus A, tipus B, no sempre s'havien vist el mateix. Llavors, quan es va veure que de fet hi havia una altra proteïna mutada, un altre gen mutat amb les altres famílies, que eren aproximadament la meitat que tenien la malaltia, però que tenien bé el gen de la forina, doncs també van fer el sistema de clonació a les altres famílies i van trobar un altre gen que codificava per una proteïna, aquesta li van posar malina. Aquí els francesos o francòfils decidien entendran per què. Si és una epilèpsia, gran mal, doncs la que causa una epilèpsia, la que causa un gran mal serà una malina. I, curiosament, la malina no tenia res a veure amb una serina tirosina fosfatasa, sinó que era una E3 ubiquitinlicasa. Llavors, la primera sorpresa va ser com dues proteïnes tan diferents i amb funcions tan diverses, una fosfatasa, l'altra una ubiquitinlicasa, de fet causen la mateixa malaltia i els clínics mai havien sigut capaços de diferenciar, de classificar com dos subgrups dintre de la mateixa malaltia. Aquest és el paper, un dels dos papers que va descobrir el primer gen. Aquí tenim el Santiago Rodríguez de Córdoba, que és de Tarragona com jo, un senyor de Tarragona. I l'altre que ho va descobrir també es diu Serratosa, que de fet és també d'origen català, però que fa... Tots dos, el Santiago viu a Madrid, de fet s'hauria dit Santiago Rodríguez de Tarragona, i el Serratosa, és a dir, que aquí hi ha tot un joc de cognoms equivocats, i el Serratosa... també són d'una família catalana que van marxar al sud amb negocis d'oli i després van acabar a Madrid. Però aquests són els que realment van identificar el primer gen de la forina amb una sèrie de famílies afectades. I l'altre gen, el de la malina, el van identificar al Canadà. Bé, doncs nosaltres vam entrar en aquest joc
i realment vam demostrar que la melina i la laforina estaven involucrats en un procés de supressió de l'acumulació de glicogen en les neurones. I que aquesta era que hi havia una relació entre melina i laforina i metabolisme de glicogen. És a dir, llavors, d'alguna manera vam convertir la malaltia de la fora en una glicogenosi, en una malaltia de cúmul de glicogen. I avui dia es considera una glicogenosi. Però això en aquest moment va semblar molt xocant, perquè ningú que treballés amb epilepsia, ningú que treballés amb mioclonia, ningú que treballés amb neurodegeneració se'ls hagués acudit mirar a veure si el metabolisme de glicogen estava normal o no estava normal. Primer perquè, recordeu, les neurones no en tenien de metabolisme de glicogen. I segon perquè, és que aquest té a veure si és glicogen que tenia a veure amb l'epilèpsia, amb la neurodegeneració. No? És a dir, que és un exemple de com algú que entra des d'un camp completament diferent, només pel concepte aquest de que si es fan poliglucosans, jo sé qui els ha fet, perquè només n'hi ha un enzim que els fa, doncs va canviar una mica la visió del tema. I què vam demostrar nosaltres? Vam demostrar que encara que les neurones aparentment no sintetitzen glicogen, sí que tenen glicogen sintesa. I el mantenen i el tenen, i aquest és l'únic enzim que és capaç de fer polímers de glicosa en mamífers. És a dir que, llavors la pregunta és, si tenen glicogen sintesa i no fan pràcticament glicogen, perquè la tenen? No serà perquè puguin tenir la malaltia a la fora, no? No serà un cavall de Troia, que tens un enzim que només el farà servir per fer-te mal, si convé, no? És a dir, aquí hi havia una sèrie de preguntes que no enteníem massa bé. També vam demostrar que la melina i la forina formen un complex, i que aquest complex és el que promou la degradació de la glicogen sintasa i de la PTG. Recordeu, la PTG és aquella proteïna que agafava la PP1 i la portava al glicogen perquè s'activés la sintasa. És a dir, aquestes dues proteïnes el que fan és procedir a la degradació de l'enzim que fa glicogen i l'enzim que l'activa. És a dir, no solament maten el que fa la feina, sinó que a més li maten a la mala companyia que l'activa. És a dir, és un procés que pot controlar bé el procés de síntesi de glicogen. I això va ser la nostra conclusió primera, que després veurem que es pot modificar, això va ser una primera conclusió. És a dir, que el que teníem és que melina i laforina fent un complex podien destruir la glicogen sintasa i podien destruir la PTG, i això d'alguna manera tenia un control sobre la quantitat de glicogen que s'acumulava. Molt bé. I més això, el que vam demostrar també és que si les neurones les deixaves que fessin molt de glicogen, és a dir, permeties que la PTG activés la sintasa endògena o feies que hi hagués més sintasa endògena, quan es feia glicogen per damunt d'un cert dintell, d'un cert nivell, les neurones es morien. És a dir, que de fet la mort neuronal no venia per cap problema de tipus neurotransmissors, sinó que era simplement que les neurones es morien per acúmul de glicogen. Això és el que vam proposar en aquest paper. Molt bé, a partir d'aquell moment vam intentar aprofundir sobre aquest procés i naturalment no és fàcil, això estava fet tot amb cèl·lules amb neurones en cultiu, però si volíem entendre millor la malaltia de la fora necessitàvem models animals de la malaltia. Penseu que és una malaltia extremadament rara, hi ha poquíssimes famílies en el món que la tenen. A Espanya en aquell moment hi ha 3 o 4 nens que pateixen la malaltia i en el món coneguts hi pot haver uns 50. Llavors el que vam fer va ser, en general, el primer un model animal. I aquí vam fer un ratolí que era un knockout, és a dir, que tenia un bloqueig en la síntesi del gen de la melina. Per cert, he hagut de posar knockout perquè no sé com, si en català podem fer servir una expressió que sigui l'equivalent, però si acceptem l'okay, penso que també podem acceptar el knockout. Bueno, el model aquest, el ratolí aquest, és un perfecte model de la malaltia de la fora, és a dir, presenta totes les característiques de la història natural de la malaltia. Els cossos de la fora van apareixent a mesura que l'animal es va fent vell, té símptomes de neurodegeneració, però no es mora. És a dir, a diferència dels nens, el ratolí que te'l vas deixant fent vell i cada vegada està més tronadet, però allí la gàbia, amb temperatura controlada, aigua i menjar i tot això, doncs aguanta bé. Clar, suposo que aquest ratolí el deixessis en el món real i duraria 3 minuts, seria el primer que el gat es menjaria, diguéssim. Però amb una gàbia doncs van funcionant prou bé. I aquí veiem com... això surt a la... Surt, sí, perfectament. Aquí veiem doncs com com s'acumula glicogen i com s'acumula glicogen sintasa en el cervell. Això d'aquí dalt és l'hipocamp, això d'aquí baix és el cerebel, per tenir dues àrees diferents del cervell. I aquí veieu en PAS, que és el que tenyeix aquests poliglucosans. PAS vol dir periòdic acid acetil, és una tinció típica de sucres.
I aquí veieu com hi ha molta més tinció en l'animal vell de la fora, aquí ho veieu clarament, i també com hi ha un acúmul de glicogen sintasa. Això és una tinció amb anticòs per la glicogen sintasa. La glicogen sintasa viu enganxada a glicogen. No és d'estrany que, si hi ha més glicogen, hi ha més glicogen sintasa, hi ha més glicogen sintasa, hi ha més glicogen. I aquí teniu les mesures amb la quantitat. La quantitat de glicogen en el cervell d'aquestes bèsties està augmentada doncs, dues vegades i, curiosament, és un glicogen insoluble. No hi ha diferència en el glicogen soluble, que seria el glicogen de les partícules normals, sinó que el que hi ha augmentat és una quantitat de glicogen que quan centrifuga se'n va al pèl·let, perquè és aquest glicogen d'aquestes pilotes, que és molt poc, té un gran pes molecular i, per tant, s'alimenta molt fàcilment respecte al glicogen de normal. I aquí veiem també com la glicogen sintasa, fixeu-vos la quantitat enorme de glicogen sintasa que hi ha en l'animal, en el cervell de l'animal, i que està, la part soluble està normal i aquest excés de glicogen sintasa és la que està concentrada en aquestes pilotes que són els cossos de la fora. Aquí veiem que el nocau de la forina té molta més melina, el nocau de la melina té molta més la forina, perquè la melina el que fa també és controlar la quantitat de la forina. Molt bé, doncs així teníem un model que perfectament valia per estudiar la malaltia perquè recapitulava les alteracions. Si veiem neurodegeneració, vam estar interessats particularment en la pèrdua d'interneurones PB positives en l'hipocamp, perquè aquestes són les neurones inhibidores. I si hi ha una epilepsia, probablement és perquè hi ha un excés de activitat neuronal i els candidats principals era la pèrdua de neurones inhibitores. I vam mirar precisament com es perdien les pèrdues de neurones inhibidores per valbuïna positives i aquí veiem com a 4 mesos, quan l'animal és jove encara estan normals, però quan l'animal és vell hi ha una claríssima disminució a menys de la meitat de les neurones PB positives. Això explicaria l'existència d'aquests processos d'epilepsia, de contraccions, de excessiva activitat neuronal. L'animal també té problemes de comportament. Aquí teniu en el camp obert, el que es diu open field. L'animal normal viu, intenta sempre anar per les vores, intenta evitar estar en el centre del terreny. L'animal malalt, com veieu aquí, es passa molta més estona al centre del camp que el wild type, que és prou viu com per amagar-se en els cantons. I de la mateixa manera, hi ha una pèrdua de capacitat de reconeixement d'objectes. És a dir, que hi ha una clara pèrdua de funció neuronal per part de l'animal model. Amb la col·laboració amb l'Agnès Gruart i el José María Delgado, a la Universitat de Sevilla, aquesta gent són electrofisiòlegs, són capaços de posar electrodes dintre del cervell i mesurar el potencial de cada una de les neurones. És fantàstic que puguin fer això. És a dir, va ser una gran sort tenir aquests grans especialistes aquí a nosaltres. I aquí vam veure també, per exemple, com hi ha una claríssima alteració a el que es diu l'LTP, la Long Term Potentiation, que és una mesura de la capacitat d'aprenentatge. I aquests, els animals locals aprenen pitjor. I quan se mira la seva susceptibilitat a l'epilepsia, amb els animals aquests és difícil veure crisis epilèptiques si t'estàs allí mirant-te'ls esperant que els vegis. Llavors el que s'ha de fer és induir l'epilepsia per caïnat. I aquí veieu com el wild type pràcticament no respon a caïnat, i en canvi el knockout, el model de la malaltia, quan li dones caïrat fa unes crisis epilèptiques immenses, que José María i l'Agnès són capaços de gravar i de detectar amb els animalons aquests que tenen els barrets amb electrodes. Fantàstic. Molt bé, llavors havíem demostrat que l'animal knockout de melina, igual que els pacients, té una acumulació de glicogen i de glicogen sintasi que té una de neurodegeneració. La pregunta és, són dos fenòmens que un depèn de l'altre o són dos fenòmens paral·lels? És a dir, que hi ha una causa que per una part causa la neurodegeneració i per l'altra fa l'acúmul de glicogen. És a dir, això no demostrava que una fos la causa de l'altra, simplement demostrava que tenien lloc al mateix temps. Llavors, i de fet, podia ser que fos altres, que no hi hagués una relació directa causal de l'acúmul de glicogen amb la neurodegeneració. Aquí diu, per exemple, altres exemples d'altres papers que estaven publicant-se en aquell temps, que deien que el que passava doncs, és que hi havia un problema de microRNA, altres que deien que el que hi havia era un problema d'autofàgia, altres deien que hi havia un problema de fosforilació,
És a dir, que tampoc era obvi que l'acúmul de glicogen causés la degeneració. El que ja havíem demostrat és que la falta d'amonina causava l'acúmul de glicogen. Però no era obvi acceptar que això era la culpa de tot. El normal era dir, si s'acumula glicogen, però després l'amonina i la fruita fan unes altres coses. I aquestes altres coses que fan són les que realment causen la neurodegeneració. Aquest era el dubte que tenim de com resoldre aquesta pregunta. De cara a fer això, el Jordi Duran, que treballa amb mi, va fer un ratolí en el que va incorporar una glicogen sintasa que no podia ser inactivada. Recordeu, la glicogen sintasa s'inactiva per fosforilació. Si bloqueges els centres de fosforilació, tindràs una sintasa que no pot ser inactivada, és a dir, que sempre estaria suficientment activa. Aquí teniu la... I llavors va fabricar ratolins i mosques que tenien un excés, que tenien aquesta sintasa que no la podies parar, sempre anava fent glicogen. Aquest és el paper de mirar què passava si tu forçaves l'acúmul de glicogen específicament en neurones. Ara ja no per motiu de malina o la farina, sinó forçant evitar la desconnexió de la sintasa. Això és el que us estava explicant. La sintasa té diversos centres de fosforilació, com a mínim 9, la sintasa de múscul, aquest és l'esquema que hem vist abans. Si aquestes serines es converteixen en melanines, ara aquesta sintasa sempre estarà activa i no es podrà desconnectar mai. Si això és mitjançant la tècnica de Kreloc i combinant-ho amb animals que tenen una crea recombinasa específica de teixit, es pot aconseguir que tinguis un ratolí que expressi aquesta sintasa que té 9 alanines en lloc de 9 serines específicament als teixits que t'interessin. Llavors, el primer que vam fer va ser fer-ho en les neurones. És a dir, que teníem un animal ara que sobreacumulava glicogen a les neurones. Recordeu que les neurones normalment no acumulen gaire glicogen. Llavors, els forçàvem que acumulessin glicogen. Bé, el que va sortir és un animal superdesgraciat, un animal més petit, sec, miserable, que pesava més poc, i que tenia el cervell completament ple de glicogen. Els vam sacrificar per motius humanitaris de que no podies treballar amb un animal tan desgraciat. Llavors se'ns va acudir una solució més elegant. És a dir, en lloc de fer que s'expressés la glicogen sintasa aquesta en tot el cervell, en totes les neurones, i que tinguéssim aquest tipus de comportament, vam decidir fer un animal en què només s'expressés a les neurones de porquinya. És a dir, això era mitjançant un promotor PCP2 que només s'expressa a les neurones de porquinya i d'aquesta manera aquesta sintasa superactiva no s'expressaria en el reste del cervell sinó específicament en aquestes neurones. Aquí podem veure el que passa quan generes aquest animal. Els 15 dies les neurones de porquinya estan normals, però els 35 ja comences a veure com les neurones de porquinya van morint-se i van disminuint, que són calvindina positives. Les neurones de porquinya són molt fàcils de seguir, fins i tot per una persona com jo, perquè estan en una posició molt clara en el cerebel i perquè són calvindina positives, i llavors són molt grosses, són molt fàcils de comptar, i a més quan es moren les neurones de porquinya, el que passa és que hi ha una atàxia, que també és molt fàcil de mesurar. Molt bé, doncs aquí tenim el que passava quan vam fer aquest animal que tenia només l'expressió d'aquest enzim actiu a les neurones de porquinya. Aquí veiem com, mireu aquí, això és calvindina positiu, al 15 dies teniu totes les neurones de porquinya aquí perfectament visibles, els 35 dies ja en falten, els 55 dies n'hi falten moltes més i els 35 dies ja només n'hi queda una. És a dir, mireu com van morint les neurones de porquinya. I l'únic que hem fet és sobreexpressar una sintasa que no es pot inactivar. És a dir, l'única cosa que estem fent amb aquestes neurones és que les estem obligant a fer glicogen. Quan aquests animals se'ls fan proves funcionals, en el rot-a-rot, que necessites una certa habilitat per aguantar-te el rot-a-rot sense caure, i per això has de tenir bé el cerebel, doncs aquí veiem com els 35 dies aguanten bé, però a mesura que es van fent més grans i que van perdent neurones precisament del cervell, van caient, van aguantant més malament el rot-a-rot, comencen a caminar malament, comencen a posar malament les cames, les potes,
És a dir, que clarament és una demostració de que aquest forçar la síntesi de glicogen en un tipus de neurones produeix la mort d'aquestes neurones, només d'aquestes neurones, i produeix les conseqüències fisiològiques que un esperaria. I mitjançant mesurar l'efecte túnel, es va poder demostrar que realment les túnels positives eren pràcticament zero en l'animal normal i n'hi havia un 10% de túnels positius en l'animal que tenia que sobreexpressava la glicogen sintasa. És a dir, que realment el que està fent l'excés de glicogen en les neurones és matar-les per apoptosi. I això explicaria perquè les neurones tenen molt poc glicogen, perquè no el poden pair d'una, no el poden tenir. Per tenir un segon model, vam fer també mosca. O sigui, això és una cosa que em sento molt gratificat d'haver utilitzat també la mosca com un model per a la recerca biomèdica de malalties humanes, perquè la mosca és un gran instrument dels geneticistes. I crec que la meva convivència amb gent com el Jordi, el Marco, el Cayetano, és a dir, estan al costat de gent que treballen amb mosques, arriba un moment que dius, hosti, aquesta mosca, a més de ser un sac de gens, també és un animal viu. Potser també podem fer-la servir com un model per estalviar ratolins. A més, la mosca és allò de bueno, bonito, barato, paisa. Té una vida mitja molt més curta, és molt més barato de mantenir i, sobretot, no has d'omplir 400 papers demanant al comitè ètic permís per matar mosques, sobretot si és a l'estiu. És a dir que, gràcies Jordi per haver-me inspirat l'opció de treballar amb mosques i fer servir la mosca com un model de malalties humanes. No? Aquí teniu la mosca, també van fer el mateix, van fer que expressés a les neurones aquesta forma inactivable de la sintasa humana, és a dir, van fer una mosca que expressava sintasa humana inactivable en l'ull. Aquí veiem com precisament la mosca que activa, la que té més sintasa, teniu aquí l'ull aquests dipòsits de glicogen, es veuen claríssim, i que és una funció del temps, el dia 3 encara no ho tenen, el dia 15 tenen tots aquests acúmuls de glicogen en el sistema nerviós, que és molt fàcil de veure en l'ull. I, oh meravella, les mosques que sobreacumulen glicogen a les neurones viuen més poc. I aquí ho tenim, com veieu, com hi ha una disminució amb el temps de vida mitja, d'esperança de vida de les mosques. Aquí teniu la mosca, normalment doncs, aguantes doncs, uns 45 dies, però a mesura que va expressant la glicogen sintasa activa, doncs, viu només la meitat. I això està fet amb dos sistemes diferents. De la mateixa manera, si veiem la seva capacitat de volar, veiem com les mosques que sobreexpressen, que fan massa glicogen a les neurones, també volen més poc. És a dir, que també són, la seva capacitat fisiològica està disminuïda. I també això representa tot un món molt divertit de tenir unes càmeres que mesuren com les mosques volen i mesurar la velocitat de la mosca. I el concepte és que amb ratolí i amb mosca demostres que simplement si tu forces les neurones a fer glicogen que elles no els agrada fer, doncs les neurones tenen una pèrdua i aquestes pèrdues tenen unes conseqüències funcionals. És a dir, que havien demostrat doncs, que realment el simple acúmul de glicogen, aquí ara melina i la forina i totes aquestes coses, aquí no les han tocat per res. Els ratolins estan perfectament normals de melina i la forina. No pots dir que és la culpa de la melina o la culpa de la forina. No, aquí només el que estic fent és augmentar el glicogen. És a dir, que hi havia una relació entre glicogen i neurodegeneració. Ara, per poder-ho demostrar 100%, havien de demostrar que el contrari també és cert. És a dir, si l'acúmul de glicogen causava la neurodegeneració, havien d'estar preparats per demostrar que si no hi havia acúmul de glicogen, no hi havia neurodegeneració. Llavors ja no hi hauria discussió possible sobre si la melina o la forina va via neurotransmissors o va via reticle endoplasmàtic o va via glicogen. Si el glicogen és la mare de la criatura, no és la mare de la criatura. Tenien la meitat del camí fet. Calia fer el camí contrari. Per fer el camí contrari, el Jordi va fer un doble knockout. Un animal que era knockout de melina, és a dir, que patia la malaltia, és a dir, que hauria de desenvolupar cossos de la fora,
però a la vegada va fer el knockout per glicogen sintasa cerebral. És a dir, aquest animal ara no pot fer glicogen. I teòricament, si no pot fer glicogen, naturalment no pot fer cossos de la fora, perquè són poliglucosants. Aquest és el paper que va fer el Jordi, i aquí ja explica que l'acumulació de glicogen realment està a la base de l'acumulació de la neurodegeneració i de les alteracions de l'autofàgia que es veuen a la malaltia de la fora. Aquí tenim el que passa en el control. El control, veiem un hipocamp aquí i un cerebel aquí. Tinció de pas, no hi ha acúmuls de glicogen. En el malign knockout, com hem vist abans i com correspon a un model de la malaltia de la fora, tenim enormes quantitats de cossos de la fora. Els veieu aquí? Està claríssim que aquest ratolí està ple fins al moll de la neurona, si les neurones tenen moll, de cossos de la fora. Clar, el doble knockout està guapíssim, està més net que el control. Dius, home, gràcies, ara ja sabem que els cossos de la fora els feia la glicogen sintasa, doncs normal que no tingui cossos de la fora. Vale. I ara, aquí ens dona una oposició. Si ara aquest animal està sa, vol dir que la culpa és del glicogen. Si aquest animal continua tenint algun tipus de fisiopatologia, vol dir que una cosa és fer glicogen i l'altra cosa és tenir la malaltia. És a dir, que per l'inalforia fan dues coses. Per una banda, toquen el metabolisme del glicogen i per altra fan una altra cosa, i que aquesta altra cosa, com molta gent deia, és la que és realment la neurocosa. Més encara, en el procés aquest vam aconseguir certs animals que eren no caus de melina, és a dir, que no tenien melina, però que eren heterozigots per la glicogen sintasa, per un problema de creuament. Els heterozigots de la glicogen sintasa tenen només la meitat de la dosi de glicogen sintasa. I aquests animals, què els hi passava? Doncs que, fixeu-vos, tenien cossos de la fora, bastant més que el control, naturalment molt més que el knockout doble, que el doble knockout, però molt menys que el que era normal per glicogen sintasa. Això vol dir que només disminuir la quantitat de glicogen sintasa a la meitat ja aconseguies una notable reducció en l'acumulació de cossos de la fora. La pregunta és, i el funcionalisme? Què els hi passa amb aquestes bèsties? Bé, d'entrada, la quantitat de glicogen la veiem aquí. Control, knockout, és a dir, malalt. Amb el doble knockout, naturalment, hi ha zero glicogen, perquè no hi ha manera de fer-lo. Però, curiosament, amb l'heterozigot, per la sintasa, hi ha pràcticament el mateix glicogen que en el wild type i molt menys que en el animal que està malalt. I això ho veiem també aquí. Doncs amb la quantitat de sintasa que té. Ho veieu aquí? Aquesta és la sintasa acumulada, aquesta és la que està amb l'heterozigot i aquesta és la que és zero. I el mateix amb la farina. És a dir, que des d'aquest punt de vista de glicogen ja ho havíem previst això, però anem a veure què passa amb la neurodegeneració. La neurodegeneració aquí està mesurada per dos sistemes, per FAP. Quan la neurona mor, és substituïda per astròcit, l'astròcit és GFAP positiu, quan més marca GFAP positiu tens, vol dir que hi ha més astròcits, és a dir, que més neurones s'han mort i més astròcits han anat a ocupar el seu lloc. I IBA1 també és un altre marcador de neurodegeneració. Fixeu-vos, el control té molt poques senyals de neurodegeneració, el knockout de melina, que té una quantitat immensa de neurodegeneració, el doble knockout no té res, està igual o millor de sa que el control, la qual cosa vol dir que realment la neurodegeneració estava provocada pel glicogen. On no hi ha glicogen, on no hi ha cossos de la fora, no hi ha neurodegeneració. I llavors la gran esperança blanca és que en el que és hetero sigut per la sintasa, pràcticament la neurodegeneració està molt controlada. És a dir, això dona una esperança per la curació. Això t'està dient que si tu aconsegueixes reduir la quantitat de sintasa a la meitat, probablement aconseguirà reduir de forma significativa la neurodegeneració, i encara que això probablement no sigui una cura per la malaltia, sí que representaria una enorme ampliació del període de vida d'aquestes persones. Si jo fossin nens, potser aquest nen, en lloc de posar-se malalt als 8 anys, s'hi posaria als 60, i potser doncs es moriria als 80, en lloc de morir-se als 20. No? I això és el que passa amb els ratolins. El mateix si quan se fan l'electrofisiologia. Mireu aquí, per exemple, els records aquests, això estan resumits aquí, com el malign knockout està altíssim, però tant l'hetero com el doble knockout estan reduïts. És a dir, que pràcticament l'hetero no té records electrofisiològics que siguin alterats,
I això ho veiem també aquí amb la susceptibilitat de l'epilepsia. Recordeu, la malaltia de la foto és una epilepsia. Aquí tenim el control. Aquí tenim l'animal malalt, el que té la malaltia amb tot el seu esplendor. I aquí tenim el que és heteroporcintasa i malignocal. Pràcticament no té resposta epilèptica, és molt més similar al control que l'animal malalt. Però això ens va permetre postular que inhibint la glicogen sintasa podria ser una manera de controlar la malaltia de la fora i podria ser una cura per la malaltia de la fora. El problema està en que durant les últimes dècades moltes indústries farmacèutiques havien estat buscant efectors de la glicogen sintasa, però tots havien estat buscant activadors. Perquè què volien? Curar la diabetis. La diabetis vol dir hiperglicèmia. Si tu vols reduir la hiperglicèmia, el que has de fer és activar la síntesi de glicogen. És a dir, la teoria era que activant la sintasa tu trauries el sucre de la sang i el posaries en forma de glicogen. És a dir, que el medicament per curar la hiperglicèmia era un activador de la sintasa. Però, evidentment, mai cap indústria farmacèutica s'havia molestat en buscar inhibidors de la glicogen sintasa, que els haguessin vist com uns agents antidiabetogènics, podríem dir. No? Clar, si tens la malaltia a la fora, que tinguis una mica de sucre o no tinguis una mica de sucre, suposo que no tens tanta, no té la importància que tindria en cas d'una persona normal. Molt bé, doncs les conclusions d'aquest treball és que l'estudi del metabolisme del glicogen ha permès la comprensió de les bases moleculars d'una malaltia rara d'etiologia desconeguda. És a dir, gràcies al metabolisme del glicogen entenem què és el que passa amb una malaltia de la fora. I que la malaltia de la fora continua sent l'única epilepsia de la que es coneixen les bases moleculars. I que això permet dissenyar una estratègia terapèutica basada en el bloqueig de la síntesi de glicogen, que és en el que estem treballant ara. I voldria al final compartir amb vosaltres una experiència molt curiosa. L'Associació de Famílies Afectades per la Fora dels Estats Units van fundar una associació que es deia Chelsea's Hope. Chelsea era una nena que patia la malaltia i que va morir fa un parell de mesos. I aquesta gent, i això és un exemple, diguéssim, de com les associacions de pacients poden fer coses interessantíssimes per la seva malaltia, aquesta gent el que van fer va ser fa 3 anys recol·lectar fons i en lloc de donar aquests fons per fer una recerca amb un grup o amb 2 grups, el que van fer va ser convidar a San Diego, als grups de tot el món que treballen amb la malaltia de la fora. Els van dir, vosaltres veniu aquí, que us paguem el viatge i l'estada 2 dies a San Diego. I allí vam anar a San Diego, 8 dies, 2 dies. I allí van anar a grups del Canadà, de nosaltres, de Serratosa, gent d'Estats Units, i quan ens van tenir allí, ens van dir, nens, vosaltres heu de treballar junts. Vosaltres heu de fer un projecte combinant les vostres expertises i volem que tots junts treballeu per trobar una cura per la malaltia el més ràpidament possible. I no es tracta de competir entre vosaltres, sinó de treballar junts. I el que heu de fer és demanar calés a l'NIH. I nosaltres us avalarem perquè demaneu calés a l'NIH. Fet i dit, vam escriure un primer projecte. El primer projecte va ser potser massa ambiciós, però el segon any vam escriure un projecte a l'NIH i l'NIH va financiar amb 8 milions d'euros, 8 milions de dòlars, la investigació conjunta dels 5 laboratoris per trobar una cura per a l'epilèpsia. I aquí també s'hi va apuntar un altre col·lega aquest de parla catalana, el Pasqual Sanz de València, que també havia estat involucrat en recerca sobre la fora. És a dir que gràcies a la iniciativa de les famílies, aquells 40.000 dòlars, jo calculo que més o menys els va costar portar uns grups a San Diego 2 dies a l'any 4, s'han convertit en 8 milions de dòlars en recerca per la seva malaltia. Ara estan promovent unes altres proves clíniques, un altre lobbying més clínic de la malaltia, i crec que això és un exemple de com, fins a quin punt la interacció entre pacients, associacions de pacients, investigadors i clínics pot realment canviar el panorama de la lluita i de la investigació en una determinada malaltia. Bé, jo només us ho explico això. Els que ho fan són... Justet, eh? A punt. Els que ho fan són aquesta gent.
La Isabel va treballar molt amb les neurones, el Jordi és el geni de fabricar els models animals i totes aquestes xiques també han fet una feina important en el treball. I naturalment donar les gràcies a la gent que han posat escalers i ara també al National Institutes of Health que ens està, ha fet aquest gran especial per trobar una cura per la malaltia de la fora. Moltes gràcies per la vostra atenció. Molt bé, alguna pregunta? És clar que el tema és complicat i molt específic, però hi ha algun aspecte que... Sí, doctor Laporte, un moment. Sí. Em sembla que no cal el micròfon. Si saps quants casos n'hi ha, no ho diria. Perdó. Saps quants casos de malaltia de la fora hi ha a Catalunya o quina prevalença té o a l'estat espanyol? A Catalunya n'hi deu haver ser d'un. A l'estat espanyol tinc entès que n'hi ha uns 5 i a tot el món deuen ser uns centenars. Però fins i tot curiosament la meva dona, que era assistent social de Sant Joan de Déu, ella recordava perfectament als anys 80 una família amb la malaltia de la fora que van veure com se li morien els 3 fills. I resultava que ella sabia més de la malaltia de la fora que jo quan jo m'hi vaig posar en aquest negoci. És a dir que... Dos preguntes, una més prosaica, l'altra més poètica. La prosaica és si hi ha tan pocs pacients, doncs no sé si s'animaran les indústries farmacèutiques a fer tot el procés d'aprovació i comercialització d'un inhibidor d'aquest enzim. No? Això és una, suposo que això és complicat. La segona és, des del punt de vista de l'aproximació, no seria més fàcil... doncs mutar l'enzim que degrada la glicogen en lloc de mutar les 9 serines que impedeixin que es produeixi la fosforilació? No es tractaria de... A veure, la primera pregunta, sí. El que passa és que, havent demostrat que la malaltia de la fora és una glicogenopatia, qualsevol cosa que fos eficaç per reduir la malaltia de la fora seria eficaç per moltes glicogenopaties. És a dir, podria ser eficaç per Pompe o per Fonkierke o per altres glicogenopaties que són molt més comunes que la malaltia de la fora. És a dir, la nostra feina el que ha sigut és afegir la malaltia de la fora a la llista de les glicogenopaties. Però com que això ha despertat molt més interès degut precisament al lobbying de les famílies, doncs podria ser que de rebot la més minoritària de les glicogenopaties aportés solucions pel conjunt de les glicogenopaties. I... No, això és el que fas per quan vols que faci mal. Quan vols que faci bé, el que has de fer és inhibir-la. És a dir, tu hauries de buscar un inactivador de l'enzim. Això de mutar els nous... Això és per crear una forma que simuli la malaltia. És a dir, que l'enzim es mantingui actiu. Però per tractar, tu el que necessitaries és un inactivador. Sí, inhibir GSK3. El problema és que, com hem dit abans, GSK3 ho toca tot. I inhibidors de GSK3 sí que n'hi ha, però són... GSK3 és un enzim massa ubicu, massa general, toca masses coses. Els inhibidors de GSK3 s'han estat buscant com a bojos... Espera un moment. I, a més, és al revés. El que la gent ha buscat, també, tornem a estar en direcció contrària. El que la gent ha buscat són inhibidors de GSK3 per tractar Alzheimer. Hi ha un munt d'inhibidors de GSK3 en el mercat. Però una inhibició de GSK3 seria una activació de la sintasa, perquè recorda, la sintasa s'inactiva per fosforilació. Si tu inhibeixes a la quinasa, estàs inhibint la fosforilació i estàs afavorint l'activació. És a dir, aquests tractaments que estan fent, i que aquestes molècules, que n'hi ha moltes que s'han buscat per Alzheimer, aquí serien pro la fora, diríem. És a dir, això és una altra història, potser la gent aquesta... amb aquestes molècules acabarien bloquejant una mica Alzheimer, però acabarien provocant una neurodegeneració per acumular glicogen. Dic que la cosa està molt... L'equilibri és molt, molt sutil. Molt bé, doncs moltes gràcies. La veritat és que ha sigut apassionant. A mi m'ha interessat especialment el tema aquest de la no utilització del glucogen per les neurones,
i en canvi predominantment a través d'altres cèl·lules del cervell, no? Potser això explica perquè quan tu dones insulina de seguida l'individu es desmaia, no? Perquè no hi ha un mecanisme intern de la neurona d'alimentar de glucosa, no? La neurona no acumula, no té la seva pròpia motxilla. Molt bé, doncs moltes gràcies. Gràcies.